Hola, sóc la Marina i en aquests moments em trobo a Oxford. I sí, ara ja sé què em direu, però Marina, tu què se t'ha perdut per Anglaterra exactament? Avui he vingut fins aquí per conèixer l'Esther Gea, una científica i viròloga de Barcelona que ha decidit anar-se'n a viure a Oxford. Això és del poble al món. Soc l'Esther, tinc 38 anys, visc a Oxford des de fa 5 i mig, fa 16 que no visc a Catalunya. Soc investigadora d'immunologia i de virus i faig investigació aquí a la Universitat d'Oxford sobre el VIH i els mecanismes de control viral. A veure, primer de tot m'agradaria saber que en quin moment deixes de viure a Catalunya i comences a viure aquí a Oxford. Bueno, la història va una mica més llarga perquè fa 16 anys que vaig marxar de Catalunya. Ostres. I me'n vaig anar primer 3 anys a Canadà, vaig tornar a Catalunya, me'n vaig anar 5 anys i mig a París, vaig tornar a Catalunya i llavors vaig decidir tornar a marxar i vaig venir aquí a Oxford ara fa gairebé també 5 anys i mig. És una mica més llarg, a cada ocasió han sigut una mica raons diferents i l'última potser va ser que pensava ja establir-me a Catalunya i amb feina i així, però bueno, em dedico a la investigació i no hi ha molt de finançament per la investigació, aleshores quan vaig veure que es retrasava una mica el pla que tenia i la feina que m'havien ofert, doncs vaig decidir marxar i buscar un lloc que fos relativament a prop de casa. I com és que has triat Oxford i no altres llocs? Bueno, en aquest moment que et deia que vaig fer aquesta decisió va ser una mica més random, no? Perquè hi ha una sensació molt guai, jo crec, que és que quan decideixes marxar fora, sense determinar quin lloc, sents que el món està una mica als teus peus, no? Pots fer una vida nova a Nova York, a París o a Londres. Aleshores, el que tenia molt clar era que volia alguna que em permetés progressar a nivell professional, perquè jo havia tornat a casa perquè tenia molta sensació que volia estar amb els meus, que volia estar a casa, no? I allò no em va fer feliç perquè tampoc em sentia realitzada, no? La feina no la podia fer, aleshores, al decidir marxar vaig dir, bueno, doncs vull anar a un lloc que em pugui sentir realitzada i potser prioritzar durant uns anys la meva carrera professional i sí que vaig llançar currículums a diferents llocs i estava mirant de fet per marxar als Estats Units o vaig mirar a Europa i aleshores del meu camp, que soc investigadora en VIH, una de les persones que fa investigació més importants, diguéssim, estava aquí a Oxford i buscava precisament algú que tingués experiència amb el que jo havia fet el doctorat. I bueno, va ser com una mica un somni perquè era una de les meves persones referents, no? I és la meva jefa. Hola, sóc el Ramon Ortiz del setmanari L'Independent de Gràcia i avui estem aquí a la vila de Gràcia, que és on va néixer l'Esther Gea. L'Esther, la meva germana, porta fora com 15 anys, més o menys, perquè ha anat voltant, ha viscut a Canadà, a París i ara viu allà al Regne Unit i bueno, ha sigut per un tema professional, perquè hi havia més oportunitats del seu sector fora, malauradament, i llavors per això s'ha vist una mica forçada per les circumstàncies a viure a l'estranger. L'Esther, com a castellera que era de la vila de Gràcia, quina vinculació té amb el territori? Doncs la meva germana ha fet castells aquí a la Vila de Gràcia molts anys. Després, arrel d'això, a les ciutats del món on ha viscut ha estat involucrada en colles castelleres i que té molta estima a Gràcia, per festes de Gràcia sempre ve i coneix de la seva època castellera molta gent aquí al barri. I al dia a dia, quin tipus de contacte manteniu així? Doncs mira, parlem una mica quan podem, ens fem alguna videotrucada, una mica en funció de l'època en parlem més o menys, però sí, parlem de cultura, de política, d'actualitat, perquè ella, encara que estigui fora, sí que és una persona que se sent molt vinculada al territori i a Catalunya. Res, doncs que sé que tens moltes ganes de venir aquí a Catalunya, que et faig molta enveja, tu em fas molta enveja vivint a Oxford, com tu ja saps, i moltes ganes de veure't i ens veiem aviat. I aquí a Oxford hi ha moltíssimes més oportunitats, imagino, i m'agradaria una mica saber quina és la teva projecció en aquesta ciutat. Doncs la meva idea és que si puc establir-me aquí com a investigadora independent. Tinc el suport del meu departament i m'estan recolzant moltíssim, llavors ara el que necessito aconseguir és finançament. La Universitat d'Oxford és una mica salvatge amb això, si es pot dir així, en alguns departaments. Doncs, per exemple, en el meu, el que tu has d'aconseguir per ser investigador independent és aconseguir els teus propis diners per fer investigació i aleshores la universitat et deixa tenir una plaça, diguéssim, que tens el nom de la universitat darrere, no? I això té un prestigi que amb això se suposa que ja n'hi ha prou per part d'ells. Què és el que trobes més a falta de Catalunya? Perquè ja portes 5 anys aquí, no m'has dit? Suposo que alguna cosa d'allà trobes a faltar. Trobo a faltar que les relacions humanes són més properes, potser. Sí, sempre ho diuen que a Europa potser la gent és una mica més freda, no sé si és veritat. Jo crec que depèn, depèn de les persones i així. Jo crec que porto molts anys i fora ja tinc una mica
la manera anglosaxona Ja estàs superacostumada. Sí, estic molt acostumada. Fins i tot, no sé, ara quan ens hem presentat, que ens hem donat 2 petons, sempre em quedo una mica així si estic aquí. Però sí, crec que potser això, no? Que les relacions són més intenses, jo crec, allà. I aquí hi ha és una mica més de distància i potser m'he acostumat també a això, no? I jo crec que ara sí que sóc una mica més freda del que era quan vivia a Catalunya. I en aquest sentit, quin ha estat el xoc cultural més gran que has tingut en arribar aquí? Jo crec que a Anglaterra una de les coses que més m'ha xocat, crec que a tots els països on he estat hi ha hagut diferents coses, però aquí una de les coses que més m'ha xocat és com no et diuen el que pensen, sinó que fan tot un... Diuen coses que, si nosaltres com a catalans, si tradueixes literalment, potser t'estan dient que està molt bé i el que t'estan dient és que està molt malament. No? I això és el que m'ha xocat més i m'ha costat més d'entendre, perquè amb llenguatge potser t'estan dient això està bé i de la manera en què es diu això està bé, potser vol dir que no està bé. No? I això és el que m'ha costat més, d'entendre aquestes subtileses de la llengua i que per nosaltres no, si et diuen que està bé és que està bé, si està malament és que està malament. No? I això és el que més potser m'ha costat i que em xoca encara. No? Clar, entenc que el xoc cultural és supergran i no sé si tens pensat tornar a Catalunya o establir-te aquí, com has dit. No sé, quina projecció de futur tens en aquest sentit? La idea de moment és quedar-me aquí. Si pensés de marxar seria perquè doncs, no tinc oportunitats aquí, que de moment sí que les tinc. Una altra opció que també em plantejo és tornar a París, perquè haver viscut a París, doncs, de fet, més anys de la meva vida adulta els he viscut a París que no a Barcelona. Quants anys vas estar? 5 i mig, Ostres. que més o menys aquí també. Sí, no? Aleshores, aquí m'agrada molt, m'encanta, és molt idíl·lic, i París també hi tinc família gairebé, saps? Aleshores, tornar a Catalunya no ho sé, no ho pots dir mai, no? No saps si la família potser et necessitarà en algun moment, que tornis, els pares fan grans o així, però de moment no ho contemplo. I des de quan fa que no vas a Catalunya? Vas molt habitualment? Bueno, vaig ser-hi a mitjans d'agost, que vaig ser-hi per la Festa Major de Gràcia, perquè jo feia castells amb Gràcia i vaig anar-hi uns dies i vaig anar després a estar uns dies amb la família i ara fins a mitjans de novembre em sembla que no hi torno a anar. Després de 5 anys superinstal·lada, m'agradaria saber quin és el teu dia a dia, un dia a dia normal. Agafo la bicicleta, vaig a treballar així i els caps de setmana sí que és més de passejar una mica pel camp, perquè Oxford està rodejat de... Sí, és superverd, ara que m'he fixat. Sí. Hi ha el que es diu el Thames Path, que és el passeig del Tàmesis, que és molt, molt bonic, i això doncs, fem bastant, i anar a menjar fora, algun cap de setmana, molt de tant en tant, anar a Londres a passejar, anar al teatre o així, tot i que Oxford també té molta oferta cultural, bàsicament així, molt tranquil. Escolta, doncs moltíssimes gràcies, m'ha semblat superinteressant i espero que puguis seguir vivint a Oxford tenint tota la projecció que tens, que penso que està molt bé la feina que tens. Moltes gràcies a vosaltres. No, a tu.